proposarem als propers Consells de Districtes de l'Eixample i de Gràcia recuperar el nomenclàtor oficial el nom popular de la plaça a les confluències de Diagonal i Gràcia, la plaça que sempre s'ha conegut popularment com dels cinc d'oros. Aquest govern, com hem dit en moltes altres ocasions, vol fer visible i reconèixer en el nostre espai públic moltes memòries oblidades, oblidades de Barcelona, de la Barcelona popular, de la Barcelona democràtica, de la Barcelona republicana, de la Barcelona libertària o de la Barcelona feminista.